El Cap de les Canals o Serra Llarga és la darrera estribació de Montserrat, al sud-est del massís, sobre el Llobregat. Avui recorrerem aquesta cresta en un itinerari de descoberta, un recorregut intrèpid per un dels racons més solitaris de Montserrat. Hem sortit de Can Estruc, pujant pel camí del Forat fins a enllaçar amb el camí de les Canals. Però aviat l'hem deixat per pujar directament fins a la bauma de la Vella Zona. Aviat hem començat a veure la cresta de les Canals, per on pujarem. Des de la bauma, ens hem començat a enfilar muntanya amunt amb petites grimpades per arribar a l'inici de la cresta. Quina vista! Quina cresta! Molt bé. En balcó. El Llobregat. És una cresta panoràmica, amb petites grimpades i trams de caminar, sempre amb grans vistes. Després del cim del Cap de les Canals, trobem un tram amb diverses agulles, que pugem grimpant fàcilment i baixem amb 3 curts ràpels. No he aterrat, un peu a cada banda. Molt bé. Que bona presa, que sí? Abans d'arribar al final de la cresta, trobem una agulla ben destacada. Podem evitar-la, però si volem fer la cresta integral, la pujarem amb una curta escalada per l'aresta, amb roca una mica descomposta. Cap a la dreta tens més bones preses. Hem arribat al final de la cresta, al cim de l'Orella de Llebre. Des d'aquí, estudiem l'itinerari per pujar al tron de l'Espasa. No hi ha camí. Haurem de pujar per alguna de les canals.
Hem explorat, sense èxit, algunes de les canals, però finalment hem trobat la que permet pujar al tron de l'espasa sense massa dificultat. Ha estat una gran matinal de descoberta montserratina en un dia primaveral. Ara només ens queda baixar pel camí de Sant Miquel fins a enllaçar amb el camí del Forat i retornar al punt de partida.